Els conductors que no respectin els passos de vianants a Tarragona podran ser castigats amb multes de fins a 200 euros i la pèrdua de 4 punts del carnet de conduir. La Guàrdia Urbana ha decidit aplicar mà dura per intentar rebaixar el nombre d'atropellaments que es cometen cada any al nucli urbà. Posar fre a l'augment dels accidents en els passos de vianants és un dels objectius de l'àrea de seguretat ciutadana de l'Ajuntament de Tarragona. I és que l'any passat es van produir a la ciutat més de 300 accidents de trànsit amb víctimes, 100 de les quals eren vianants. En el que portem de 2011 s'han produït ja 41 atropellaments i per això la Guàrdia Urbana s'ha marcat com a objectiu reduir les conductes de risc de conductors i vianants. Peugeot 207, matrícula 28. Mitjançant una campanya que s'allargarà fins al 19 de juny, agents uniformats i de paisà vigilen diverses zones de la ciutat per detectar les infraccions més comuns. Per part dels vianants, aquestes solen ser creuar per fora dels passos indicats, mentre que en el cas dels conductors, el principal problema és la velocitat i la precipitació. En tots dos casos, aquestes conductes poden comportar sancions diverses. N'hi ha dos tipus d'infraccions. La que és greu ja que el vehicle se dedica a evitar i a esquivar el vianant dins del seu pas i el que el vianant irrompeix. Amb aquest aspecte tenim aquestes dues versions i actuarem en conseqüència. Una serà una sanció i una denúncia corresponent, que són 200 euros i 4 punts del carnet de conduir, i amb l'altra, segons com sigui la levetat, serà informativa o també serà sancionat. La campanya de vigilància realitza en torns de matí i tarda en les proximitats de passos de vianants on s'han produït més atropellaments. Alguns dels carrers on se situen les patrulles són Prat de la Riba, Rovira i Virgili, Avinguda Catalunya i Pere Martell. Els estudiants